De la mateixa manera que venen a donar-nos explicacions de com hem d'estructurar el comerç en el nostre país, i nosaltres els diem als senyors de Carrefour que han vingut, els senyors del Corte Inglés que han vingut, i els diem no volem els vostres diners, perquè el nostre projecte, la nostra manera, el nostre model comercial no és el vostre ni ho serà mai. I nosaltres defensarem els comerciants, els teixits comercials dels nostres municipis, que són els que donen vida, que són els que asseguren el funcionament de les nostres ciutats i dels nostres municipis. I som els únics que podem defensar aquest model. Què és el que funciona? Fixeu-vos, a l'estat francès van optar pel model de les grans superfícies i estan fent marxa enrere perquè han desertitzat els municipis, els pobles, les ciutats. Nosaltres no ens cal fer aquest viatge, ja l'hem vist a l'estat francès, i per tant no entrarem en aquest joc. Som els únics que tenim un model energètic, que tenim un model industrial, que tenim un model comercial, que tenim un model financer basat en la complicitat, basat en la corresponsabilitat, basat en la cooperació entre els diferents sectors, basat en la productivitat, basat en la il·lusió, en la creativitat, en l'empenta, en la feina ben feta, no en l'especulació. I per tant som els únics, i ho dic molt seriosament, som la gent més preparada, més capacitada per treure aquest país d'aquesta crisi. Ja sé que no serà així, ja sé que no es donarà aquesta circumstància, ja sé que no tindrem una majoria absoluta ni al Principat, ni a les Illes, ni al País Valencià, perquè tots aquests, entre d'altres, tenen comprats els grans mitjans de comunicació, i prou que se'n cuiden de no explicar el que està passant. No veureu que La Vanguardia denunciï a La Caixa? Sabeu qui és el membre d'un consell d'administració que s'ha beneficiat del seu, en el seu propi, la seva pròpia entitat li ha donat més diners l'any passat? La Caixa va donar 19,7 milions d'euros al senyor Conde de Godó, propietari de La Vanguardia. No tingueu por, que La Vanguardia no denunciarà, que La Caixa està escanyant a la petita i mitjana empresa. Som els únics, estem sols. Però això és el que ens ha de fer ser més forts. Aquell deia: no somos muchos, pero somos machos. Doncs escolteu, no som molts, però som els més valents. Som la gent més decidida i som els més lliures. Per damunt de tot som els més lliures. Som els únics que podem dir exactament el que ens doni la gana. No ens preocupa el que ens diguin, perquè no devem res a ningú. Mireu l'endeutament dels partits polítics. Som el partit menys endeutat de l'Estat. Per tant, som el partit polític més lliure de l'Estat. Teniu la tranquil·litat i teniu la sort. Soc conscient de que no militeu en un partit fàcil, i molt menys aquí al País Valencià, però podeu tenir la tranquil·litat d'anar a dormir cada dia tranquils. Teniu la sort, l'honra, l'orgull de formar part del partit polític menys endeutat, més lliure. Mai ningú us podrà venir, això a vegades ho expliquen companys que estan al govern de Catalunya, companys d'Esquerra, que diuen: quan pago la carta financera, l'aportació que fem els càrrecs al nostre partit, sé que estic pagant la meva carta de llibertat. Sé que estic garantint que mai un empresari em vindrà i em dirà: m'has de contractar a mi l'obra perquè jo he finançat el teu partit. Això no passarà mai, Esquerra Republicana. I aquesta és la garantia de llibertat. Jo, companyes i companys, vull acabar demanant-vos una cosa. A tota la militància d'Esquerra del País Valencià: no ens podeu abandonar mai. No podeu afluixar mai. Penseu que sou l'última rereguarda. Quan algú al Principat es posa neguitós perquè una enquesta no dona bons resultats, jo els dic dues coses. La primera, mireu cap enrere. I la segona, mireu cap endavant. Cap enrere cap a on? Cap al nostre passat. La nostra gent va resistir bombes, va resistir guerra, va resistir exili, va resistir presó. La nostra gent va morir per defensar la llibertat del nostre país. No s'hi val que ningú li tremolin les cames per una enquesta. Una enquesta que sovint està feta a interès i a gaudi dels nostres enemics. Ens és igual el que diguin les enquestes. Ens dediquem a la política per contradir les enquestes. I en segon lloc els dic: mireu endavant. I endavant on és? Doncs on tenim la guia, on hi ha la militància més resistent, on hi ha la militància més compromesa, on hi ha la militància més valenta,
la nostra gent del País Valencià, la nostra gent que ho ha aguantat tot i que continuareu aguantant-ho tot. Estic segur que per la gent d'esquerra del país, del Principat, sou un vaixell insigne que cap altre partit pot comptar amb una militància com la que té esquerra al País Valencià. Heu de resistir per molts motius, perquè el país ho mereix. El País Valencià i els països catalans ho mereixen. Però penseu que pel Principat és molt important saber que al capdavant d'aquest partit hi ha la gent d'esquerra al País Valencià. És molt important saber que tenim gent que no li cal mirar el passat per saber que els enemics s'hi convé atacaran amb bombes. És molt important saber que hi ha gent que no claudicarà, que hi ha gent que porta tota una vida de lluita i que passaran els anys i continueu sent-hi. Us demano, companyes i companys, que no afluixeu, que resistiu, que aguanteu, que vindran temps millors i que, sobretot, que no us desmoralitzi el que diguin al Principat. El Principat, ni que sigui en homenatge a la lluita que vosaltres tireu endavant, tornarem a trencar les enquestes, tornarem a ser decisius i aquesta vegada, si el 2003 vam fer que Iniciativa, Convergència i el PSC, que estaven en contra de fer una reforma de l'Estatut, els vàrem arrossegar a fer la reforma de l'Estatut, aquesta vegada els tornarem a arrossegar, però aquesta vegada serà per fer una consulta per la independència del nostre país. Com deia aquell, tornarem a lluitar, tornarem a sofrir, però no en tingueu cap dubte, tornarem a vèncer. Bona tarda i moltes gràcies.